Seguint en la sèrie que hem iniciat sobre la col·lecció d'art de Joan Fuster, avui volia parlar-vos un poc de les dones que tenen peces en aquesta col·lecció. Concretament, en podem trobar de cinc artistes: Roser Bru, Àngels Ballester, Pilar Dols, Carme Vidal i Claude Collet. De Roser Bru ja vos va parlar Salvador Ortells, el director de l'espai, en el primer vídeo que fèrem. I avui em centraré en dos d'aquestes dones, Àngels Ballester i Pilar Dols. Així tenim dues de les obres d'Àngels Ballester, que és l'única dona que es va graduar a la Real Acadèmia de Belles Arts en 1950. En un primer moment va formar part del conegut com a grup El Set, en companyia de Vicent Castellano, Joan Genovès, Vicent Gómez, Ricardo Hueso, Llorenç Riera i Joaquim Michavila. Però Àngels Ballester va emigrar molt prompte perquè el seu home, Rafael Bosch, era professor de literatura als Estats Units. En un primer moment van emigrar a Venezuela, però finalment s'instal·laren en Nova York, on va residir durant més de 40 anys. Aquest és el motiu per el que moltes de les obres d'Àngels Ballester tenen els títols en anglès. Per exemple, aquesta és de Babel Tower i aquesta altra de Beach and Soul. Àngels Ballester va ser una de les primeres dones que va exposar en solitari en la ciutat de Nova York. La relació del matrimoni amb Fuster era molt cordial, de fet n'hi ha molta correspondència entre ells i fins i tot el conviden a anar a passar temporades al seu domicili de Nova York. D'Àngels Ballester també vull destacar aquesta altra obra que tenim, que es titula La mujer va delante, que és una sèrie de dibujos serigrafiados por Àngels Ballester. A la primera pàgina trobem una imatge de l'autora amb una dedicatòria a Fuster, per a Joan, amb tota l'admiració per sa labor i son coratge i en record d'una llarga amistat, Àngels. Així veieu la sèrie de serigrafies. En les que la dona té una imatge central en totes. L'última gran retrospectiva que li van fer a Àngels Ballester en la ciutat de València va ser en 2003, quan la Universitat de València li dedica l'exposició a la imatge de la dona en la pintura, on ella va fer unes declaracions en les que va afirmar la importància de la dona en la seva obra, així com les influències de Kandinsky o de l'expressionisme alemany. L'altra artista de la que us vull parlar és Pilar Dols. Aquestes són les dues obres que tenim d'ella ací al Museu Joan Fuster. Pilar Dols és una artista que destaca sobretot com a gravadora i també com a galerista. Els experts han destacat de la seva obra la seva creativitat, el domini de la tècnica i sobretot la constant construcció d'un llenguatge propi. Aquestes dues obres que tenim d'ella són una serigrafia i una litografia. Pilar Dols també destaca per el seu compromís social en la defensa dels drets de la dona i la lluita per les llibertats, sobretot els últims anys de la dictadura, junt amb altres artistes de la seva generació. Altre fet molt important a destacar en la vida i l'obra de Pilar Dols és la creació en 1974 de la Galeria d'Art Contemporani Cànem en Castelló, que ha estat un absolut referent en l'art contemporani al País Valencià.